inicis del segle XIX, Catalunya es trobava encara sota un règim de monarquia absoluta, on els càrrecs públics a tots els nivells eren nomenats de dalt a baix, de la cort reial fins als municipis. Els catalans no eren ciutadans, sinó súbdits, i la tinença de la terra estava subjecta al domini eminent dels senyors que exigien als pagesos el pagament d'una part de les collites. La influència política i ideològica de la Revolució Francesa anà transformant la societat catalana al llarg del segle XIX, tot evolucionant d'una societat de senyors i vassalls a una incipient democràcia, basada inicialment en el dret de vot censitari, és a dir, restringit a aquells propietaris que pagaven un mínim d'impostos i amb una exclusió total del sexe femení. L'evolució no va ser ni pacífica ni tranquil·la. 3 guerres carlines, popularment anomenades carlinades, causaren greus estralls, sobretot a les zones rurals, en una lluita entre partidaris i opositors al canvi cap al nou règim democràtic. En aquesta lluita, l'Església rural s'alineà en conjunt al costat dels contraris al canvi, tot defensant una societat tradicional que els atorgava considerables privilegis i un important control social. Acabades les guerres amb la derrota del bàndol carlí, la lluita pel control dels poders públics, municipal, provincial i estatal, es manifestà a través del frau a les eleccions, fet mitjançant diversos tipus de maniobres conegudes amb el nom general de tupinades. Els pobles, els posseïdors de la riquesa, els anomenats cacics, intentaven així aconseguir la representació que els permetia defensar els seus interessos en les diferents institucions democràtiques, ajuntaments, diputacions i congrés dels diputats. De vegades, però, els veïns intentaven oposar-se a aquestes maniobres fraudulentes, sobretot després de la Revolució de 1868, que instaurà la Primera República i desvetllar les reivindicacions populars. La reinstauració posterior de la monarquia afavorí les classes benestants, però no pogué fer callar aquestes reivindicacions. El Xisclareny de 1880 visqué un d'aquests fraus electorals, una d'aquestes tupinades.